tard, però des divendres, no? I les coses ja van més suaus. Bé, com a vicepresidenta de l'Òmnium, avui la veritat és que estic molt contenta perquè amb aquest acte complim un doble objectiu. Un, la nostra línia de treballar en temes de dones, i alrededor del 8 de març, que també hi haurà un acte dilluns sobre dones científiques, i després dins el paraigua del que és el programa de memòria democràtica de l'Ajuntament, de la Comissió de Programes de Memòria, doncs, perdó, de l'Ajuntament no, de Tarragona, la Comissió de Memòria de Tarragona, ara he vist un senyor aquí que me fa la punta, que ja no m'equivoqui, doncs dins d'aquest paraigua, que la veritat és que quan un viu el programa fora de Tarragona, la gent es queda molt sorpresa i em diuen, això es fa a Tarragona? I els dic, home, i tant, i fa anys que ho fem, anys que ho fem. Doncs veieu quin potencial tenim. Doncs dins d'aquest programa, avui tenim el goig, l'honor de tenir aquí quatre dones molt, molt potents. La Tecla Martorell, que ens presentarà a l'autora i a les ponents també, i que ens farà una introducció al llibre, ja hi està molt avasada perquè ja l'ha fet alguna altra vegada, no? De fet, s'hauria d'agrair amb ella que avui fem aquest acte, perquè va ser qui em va insistir molt que calia fer aquest acte, que calia que això se sabés, eh? I ho vam intentar en una primera, no?, acció, no ens va sortir bé, hi ha hagut diferents intents, però al final ho hem aconseguit. I ara, així per ordre, no?, tenim doncs aquí a la Gemma Pasqual, l'autora, a la Teresa Labèrnia i a la Pilar Baranque. Elles dues aportaran bastant del que seria l'experiència personal, no? I la Pilar ens explicarà, suposo, el llibre, veureu fer com una mica de debat, no ho sé, Bueno, jo espero que el debat es pugui fer al final, que la gent vulgui preguntar el que vulgui, després elles, bueno, segur, s'explicaran, tenen la matacada de fer-ho, no? Crec que fa... Doncs, endavant, estimades, benvingudes a Tarragona totes i comenceu quan vulgueu. Bueno, gràcies. A mi la veritat és que em fa molta il·lusió que hagi vingut perquè sento admiració per la gent que és combativa i que no es rendeix i que és aquí la pedra a la sabata, no? I sembla, a mi sempre em sembla que per poc que puguem fer, no? Bé, sempre cal sumar-nos a les causes aquestes, no? Començarem perquè, de fet, el motiu que avui ens fa trobar és això, no? Em sentiu bé de darrere o cal el micro? Ara millor? Bé, passa a gastar. Passa a gastar una mica. Bé, el motiu que ens fa trobar és presentar aquest llibre, que és un llibre que fa memòria, i la seva autora i el protagonista és d'aquest llibre. Per la que, els que no la conegueu, la Gemma Pasqual i Escrivà és del País Valencià, en concret és d'Almoines, de Macan. Va estudiar Administració d'Empresa, tot i que diu que sempre li havia passat pel cap de fer periodisme, i de fet això és una mostra que el periodisme el portes dintre, perquè això no deixa de ser una recerca, un passejar pel país buscant els testimonis, fer-les parlar o animar-les, encoratjar-les a parlar, perquè hi ha gent que aquestes històries les explica molt clarament, perquè entén que ho ha de fer, però hi ha gent que segurament els hi costa més, no? Per tant, també és una traça, no?, trobar-les i fer-los-hi explicar. I ha acabat, ho ha passat, ho ha posat a paper, per tant, aquesta vessant periodística la tens, no? Està molt vinculada al món de l'associacionisme, forma part de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i d'Acció Cultural del País Valencià, on ha ocupat diferents càrrecs. Ha escrit molta literatura adreçada a infants i principalment a joves, adolescents, i té premis reconeguts en aquest gènere, com el Samaruc, que l'ha guanyat 4 vegades, que és un premi que es dona a l'obra publicada per l'Associació de Bibliotecaris. I també té el Premi Barcanova, el de Mallorca, la literatura juvenil, i alguns estan traduïts al castellà i a l'italià. Jo crec que és important, o almenys a mi em fa gràcia comentar, que és un llibre que és molt prestat a les biblioteques.
llibres. A vegades es dona valor als llibres, per la quantitat d'exemplars que es venen. I no saps mai si aquests llibres s'acabaran llegint o acabaran en una prestatgeria o falcant una taula, no saps mai on faran cap. Però si veritablement són prestats a la biblioteca, sembla que quan un els va buscar tingui la voluntat, no?, de que els vol llegir. Per tant, es pot dir que és una autora, segur que és molt venuda, però que segur que és molt llegida. També aquest és el seu primer assaig, no és l'únic llibre que ha escrit per adults, perquè també ha escrit Viure perillosament, que va quedar finalista al Premi Llibreter l'any 2020 i que també està traduït a l'estat. També tenim la Pilar Rebaque, que és advocada, feminista, és una dona defensora dels drets de les dones i dels drets humans Va estar detinguda, vaig com a de pressa, perquè crec que l'important és que parlin elles i diguin, no? Ella va estar detinguda l'any 1970, era estudiant de dret i va estar detinguda en el marc de les manifestacions que es van fer en contra del procés de Burgos, si us en recordeu, no? Que van haver, doncs, 17 persones que van estar acusades de pertany a ETA i hi havia 6 penes de mort i més de 800 anys que es va donar. Doncs va ser detinguda i va ser dintre de la gent que van detenir aquell dia i els van portar a la Via Laietana, ella va ser l'única noia que va fer cap allà. I després d'haver passat per la Casa dels Horrors, no?, va entrar a la presó de la Trinitat i també va estar allà. Va treballar a la presó de la Trinitat i a la comissaria, en quedat i ha tornat diverses vegades per una condició d'advocada. No? Ella ha treballat al despatx del Jordi Oliveres, la Magda Obrerit, el Marc Palmes, i ell ha pogut constatar la impunitat, no?, que s'ha donat en tots aquests casos i que, veritablement, en tot aquest sector, tant judicial com policial, doncs no hi ha hagut cap mena de revisió històrica ni cap mena de deposició. No? Forma part des dels seus inicis de la Comissió de la Dignitat, que entre altres coses el que s'encarrega és organitzar aquests dies, els dos dimarts de cada mes, la concentració davant de la Via Laietana, de la comissaria de la Via Laietana, per demanar el seu tancament i per fer memòria, no?, del que va passar allà dintre. I bé, és una mica la flama o l'artífex d'aquest llibre. La Gemma la defineix com una defensora de la memòria. Podríem dir que és una militant de la memòria, no? També tenim la Teresa Labèrnia, que va estar detinguda l'any 1969. I bé, ella la van detenir juntament amb el seu home, que estava recent casats, no? Llavors sortia d'una reunió clandestina i us van detenir, us van prendre la Via Laietana, us van detenir bastallà, el home el van deixar marxar, però ella es va quedar i va passar també a la presó de la Trinitat, no?, després d'haver passat per la Trinitana. Va ser tècnica de serveis personals del districte de Sant Martí de Barcelona, és fundadora i militant històrica del PSAM, una de les fundadores de l'Assemblea Unitària per l'Autodeterminació, està afiliada a la Lliga per la Laïcitat i bé, ella es defineix una mica. Bueno, i també és, l'any 2012, va ser escollida gran mestra de la Gran Loja Femenina d'Espanya, no? Sí o no? No pot ser que es pugui llegir, no? I bé, doncs, la Gemma, ella es defineix, o bueno, almenys he dit aquí, no?, que ella es reconeix com a feminista, agnòstica i lliure pensadora. I la Gemma la defineix com una mare coratge, que crec que té molta raó, perquè ella és la mare de Maria Cadenes, que si recordeu va estar detinguda l'any 1988, va estar molt comentat el cas, hi va haver moltes mobilitzacions al carrer, i crec que és veritat, no?, aquest objectiu del coratge, perquè crec que no hi ha pitjor tortura que la de tenir una filla detinguda en un lloc, que saps estar en un lloc que tu coneixes molt bé el poc que s'hi dona, no? Doncs, feta aquesta breu introducció, jo us diré, aquest llibre Torturades és el testimoni, recull el testimoni de 22 dones, i és un llibre que és molt valent perquè no només fa això, sinó que està molt, molt ben documentat. Si ho llegiu, si acabat us el mireu, veureu que no està llegent, no? Que explica el que va passar, però al final té fins i tot com una mena de decàleg, no?, on posa noms i cognoms
i tota la ruta, no? Tot el que ha sigut d'aquests torturadors, no? Com han acabat, que no ha estat pas de cap manera lamentable, sinó tot el contrari, normalment. Aquestes 22 dones són tres generacions, no? Que va des de la primera, des del 1941 fins al 2019. Per tant, home, el 1941 sembla que hagi de cau cap dintre del que és aquesta història negra, fosca, d'una dictadura i tal i qual, però home, el 2019 sembla que ja no toqui, no? Bé, doncs, és un llibre que almenys jo quan he llegit m'ha fet pensar bastantes coses. Una de les que m'ha fet pensar més és, primer, que hi ha coses que ja fa molts anys que no toquen i que segueixen passant. Una altra és que parla de que les dones existeixen, no? Que de vegades quan es diu, no? Tants detinguts, tant, es queda una mica com a l'engròs, no? O que bé, que faltaran cadires, que va arribant més gent, no? Bona tarda. Doncs bé, les anomena, no? Posa nom, no? I les mostra com a víctimes d'una època en la que realitzem, dona la impressió que tots són homes, no, no, doncs les dones també van formar part d'aquesta lluita. I també m'ha fet pensar molt en una cosa que a vegades a les cases es diu, es deia, que era allò de vols dir que cal remenar o això? Vols dir que cal? Sembla que vulguis remenar la ferida, no? Obrir la ferida. Llegint les monstruositats i la vexació, no? La humiliació que s'ha fet de gent, crec que si realment es volen tancar ferides, el que s'ha de fer és tancar les ferides i fer justícia allà on no s'ha fet. I aquesta mena de silenci històric doncs fa que a vegades ens costi entendre allà on estem. Perquè potser és que encara no tenim molt clar d'allà on venim. No? Hem de saber d'on venim per saber on anem. Bueno, doncs hem de saber d'on venim per tenir molt clar on estem encara. No? I bé, jo crec que aquest llibre fa una bona reflexió respecte a això que estem comentant. No? Aquestes dones que estan posades aquí, jo crec que acabar la Gemma Olinà, jo crec que estan ben triades perquè dóna la impressió que la gent que passava per la comissaria de la Via Laietana, perquè jo parlo d'un punt de vista molt personal, de la meva impressió, quan llegia que eren com a dones que estaven molt, molt compromeses políticament, no? I resulta que no, no? Hi havia dones que sí, que estaven molt compromeses políticament, dones que hi estaven poc i dones que hi estaven gens, que senzillament estaven detingudes perquè no eren gitanes, transsexuals, prostitutes, emigrants, homosexuals, no? Que es veu molt clar que el que es persegueix el que és, tot allò que és transgressor, allò que és dissident, allò que surt de la norma, d'una norma que algú ha dictat que és la que toca passar, no? I com que no passa per aquest tubo, doncs és motiu d'això, no? De persecució, de control. I també parla d'arbitrarietat i de detencions indiscriminades. I algunes, i això quan anava a llegir, no ho trobava tan llunyà tot això, no? Parlava de detencions que es feien a la matinada, no? A altres hores de la matinada, de manera molt estrident, molt sorollosa, que tothom ho sàpiga, no? Era una cosa, a vegades, mira, trucava a la porta, no sé què s'hi movia, no? Però era una cosa molt pomposa, no? Que, bueno, que sembla moltes vegades que responen més a una intenció d'escampar la por que no pas a un veritable objectiu de trobar algú que es pensa que ha fet alguna cosa o altra. No? I això, a veure, anant llegint a la gent que es detenia, doncs, a mi em dóna entendre, no? Que veritablement el que es persegueix és tot allò que forma part dels moviments socials, dels moviments reivindicatius, tot allò que fa xarxa. No? I, evidentment, també a periodistes, perquè aquí surt el cas de la Mireia Comas, no? Que va estar detinguda, la seva periodista, perquè aquells que també es dediquen a denunciar, no? a documentar i a denunciar aquestes coses, doncs també no se n'escapen. Què diria també? Doncs que moltes persones, després de passar per tota aquesta mala experiència d'aquestes detencions tan sorolloses, que a més estan fetes d'una manera
com a molt pautades, no? Seguint totes una mena de guió, no? Que fins i tot quan s'anuncien els diaris i surten els telenotícies, no? Es fa anar un vocabulari que sembla molt estudiat, no? Es parla de patrulla urbana, grans aldarulls, terrorisme... Bueno, i que després resulta que molts surten sense cap càrrec. Però el mal ja està fent, no? Perquè acabat no es diu de la mateixa manera, no es fa el mateix ressort si és que es diu, no? No es diu de la mateixa manera i el mal aquest, doncs el mal a la persona i el mal aquest una mica, el que deia, d'escampar la por, de posar aquest neguit, no? Aquesta inseguretat, aquest allò, doncs això ja està fet. Bé, doncs també pot fer pensar, no?, una mena de perversió del sistema, perquè moltes coses potser no es podrien fer si no hi hagués una mena d'entente cordial, no? No sé, els cossos policials, no? Tots són decisions judicials, els cossos policials, el món periodístic, no?, de qui ve en foc a les coses. Per tant, a vegades sí que fa pensar, no sé què fa pensar, si llegiu-ho, arribeu cadascú a la conclusió que arribeu, eh? Jo parlo amb els que hi ha arribat jo. I també parla, evidentment, de masclisme, no? Parla molt de masclisme perquè a mesura que es va llegint es veu que les dones estan com a doblement criminalitzades, no? Estan criminalitzades, doncs, per dissidents, per posades al que sigui, per reivindicatives, però tenen una altra part, no? Se'ls criminalitza que siguin dones, no? Tenien, no sé, estàs niñates, no? Allò de dir, aneu a casa, no? O aquestes senyores, què fan aquestes senyores aquí? Aneu a casa, que això no us toca estar, no? I tot això la Gemma ho explica a través d'aquestes 22 històries i hi ha una frase aquí que a mi m'ha cridat molt l'atenció perquè aquests testimonis no els explica així, bé, un o altre, no, sinó que els contextualitza, els posa en el seu lloc històric, en el seu lloc geogràfic, en el lloc temporal, no? I llavors hi ha una frase que la cita la Carla Vall, que ella té una, li ha fet un pròleg molt maco amb aquest llibre, que anomena, no, cita el Vicent Andrés Estellés, que diu que els amors, a mi m'agrada molt aquesta frase, que diu que els amors fan l'amor i les històries fan la història. Doncs bé, doncs aquí hi ha 22 històries que veritablement fan la història dels 80 anys, els últims 80 anys de casa nostra, no? I parla de història de manera, doncs, molt explícita, no? Perquè fa un repàs per d'aquesta història que no surt en poques llibres de text i pel pas que anem, impossiblement no sortirà mai, no? Parla de la caputxinada, dels 113 detinguts de l'Assemblea de Catalunya, de les manifestacions del procés de Burgos, dels estats d'excepció als governs, dels concerts prohibits, de l'ocupació de la CEA, de la Brigada d'Investigació Social, de la Política Social, del grup 6, no?, de la Brigada, com he llegit, de la Brigada d'Informació de la província de Barcelona de la Policia Nacional, que era una brigada que no només practicava la tortura, les atencions indiscriminades i a l'embró, sinó que, a més, és que no sona tan estrany, això. Fabricava proves, feia córrer bulos, amenaçava la gent, els amedrentava, els enviava anònims, amenaçava agafar la família. Bé, doncs això, parla d'aquesta gent que no se n'ha parlat gaire, no? També, al fer el repàs, parla de les manifestacions per la LOAPA, del desallotjament del cinema Princesa, pel cas Garzón, que va tenir molta implicació, molta relació amb Tarragona, no? Per tant, és un llibre que parla de dolor, de control, però també parla d'impunitat. I més que d'impunitat, diria que parla d'escarni. Perquè quan parla de tota aquesta gent, perquè, clar, aquí parla de vulnerar els drets, però també parla dels vulneradors de drets, no? I bueno, posa noms com els germans Creix, l'Antonio Rivera López, el comissari Navales, l'Atilano del Vallhotel, de les cruzades evangèliques del Cristo Rei, de la presó de la Trinitat, i en parla d'una manera veritablement indignant, no? Perquè
són persones que, si se'ls ha denunciat, les seves denúncies no han tingut recorregut, i que no eren quatre bojos, a dir, bueno, és que aquí hi ha quatre que se'ls van a la mà i, mira, per desgràcia, els hi va tocar. No. Parla de gent que sabien molt bé el que feien i que estaven molt preparats perquè formaven part del sistema, Estaven formats per la Gestapo i més tard per la CIA. I hi ha una frase també a la plana 121, però no la busco perquè pràcticament me l'he après de memòria, que és d'un dels germans Creix, quan interroga una noia que es diu Matilde, que però aquella noia no vol delatar ningú i aquell home cansat i avorrit que aquella noia no parlés, al final li parla quasi com un pare, no? I li diu, escolta, mira, no siguis burra, i comença a parlar i a dir coses, perquè això que estàs fent no té cap sentit. Pensa, això és l'any 71, pensa que aquest règim canviarà, perquè n'estem convençuts que canviarà. Però nosaltres hi seguirem estant, perquè els hi fem falta. Bueno, hi ha frases, no? Aneu-ho llegint, ja ho veureu, que hi ha frases. No? Doncs això, dir que és un llibre valent, que també parla del biaix de gènere, no? Que això també elles en parlaran, no? Que és el que les dones a més han de patir quan estan detingudes, no? En aquests llocs que són els tocaments, les insinuacions, les vexacions, els insults, de compartir la tortura i el malestar i la decisió i la indefensió que sents davant d'aquestes situacions en què estàs totalment sol, davant d'uns que no saps per on sortiran, no? Sinó que a més has de patir això, no? Doncs això que dic, aquests... no podien ni anar al lavabo ni a canviar-se, no? Sense tenir un home que les estigués mirant, no? Amb la porta oberta, perquè bueno, se suposava que era un lloc molt perillós, no? Anar al lavabo. I aquestes dones, moltes, degut a les pegades, a les hores, estar de peu, als cops de malaltia de telèfons, els instruments de tortura. Que... a més, aquestes dones han patit aquesta sensació d'estar totalment soles. Penseu que he anat llegint i he anat mirant. La majoria de noies jovenetes, que passaven entre 40 i 50 crios, i criatures, pràcticament moltes eren, totalment indefenses, havent d'aguantar, no?, aquests tios fets i drets, no?, amb aquestes nens veritablement perverses, no? Algunes han quedat estèrils del que han passat i moltes van estar molts mesos a tornar a menstruar. I això, perquè veieu que no tot eren dones políticament compromeses, a mi m'ha cridat molt l'atenció el cas de la Carmen López, una noieta gitana de 17 anys, que la van detenir perquè el seu home l'havia acusat de fer un atracament, però la van detenir amb ella, i ella donava de mamar amb una criatureta. I quan llegeixes aquestes coses, també t'ho mires amb ulls de dona, no? Jo, quan vaig estar llegint aquest testimoni d'aquesta noieta, que no podia donar de mamar, quan tothom sabem el que, si la gent que ha donat de mamar, les dones que han donat de mamar, el mal que fan els pits i el més que mal que fan, quan veritablement no pots alletar, no? I que a més li paguessin els pits i que l'àvia, no?, d'aquesta criatureta, o sigui, la mare de la detinguda, la portés i demanés, sisplau, deixin entrar la criatura que té gana, que no pot menjar, i diguessin que no, això és una cosa. I acabat l'altre que també vull comentar és el cas de... jo crec que és de la Rampola, no? Que és que la van detenir molt joveneta, 14 anys crec, no? Que la van tancar al model, ja és una dona trans, una noieta molt joveneta, la van tancar a la model i a banda de les tortures i les pegades i les befes i tot, l'escarnificatia, perquè en lloc dels homosexuals normalment els hi feien fer la feina com de dona, no? Que freguessin, que es cobressin, que bueno, s'exhibissin una mica allà davant de la presó d'homes, no? I amb aquesta en concret explica que a la nit deixaven entrar els presos comuns, no?, perquè la violessin. No? I hi ha una frase que diu que ha tingut a la seva vida més violacions que pas relacions consentides. Llegeixes això, dius, tant de dolor, no sap com, no hi ha prou.
bé, prou prova, prou material aquí com per haver fet una revisió i haver dit, bueno, ha passat això, no? Reconeixo. I jo ja acabo. Només dic que això, que us animo a llegir-lo, a sumar-nos a la indignació, a solidaritzar-nos amb elles i amb el que pretén el llibre, a difondre'l, a no oblidar perquè res quedi impune, a dir que no volem que la història es repeteixi, a aconseguir que cap Via Laietana formi part del nostre país i, per tant, a exigir la condemna i la reparació que uns fets com aquests mereixen, a tancar la comissaria de la Via Laietana i a deixar-la com un record d'allò que mai no hauria d'haver sigut, i a mi, això, que elles ja ho saben, que faig aquesta presentació des del respecte a la indignació que tot plegat me suposa, a l'admiració que sento per elles, per la seva perseverança, per la decisió que han pres de fer aquest llibre, per la vostra valentia, per donar veu a la memòria, perquè crec que és, jo crec que l'única eina que tenim per fer justícia, i tampoc vull acabar sense donar les gràcies a un tribunal del Tarragonès i en concret a l'Ester Ferrer per haver-me permès aquest luxe. I ja està. Gemma. Gràcies per convidar-nos. Sí que és veritat que des de Lleus que ho estem intentant una i altra vegada, però és que jo crec que estem totes molt agraïdes per aquest llibre. La primera presentació que vam fer va ser al març del 2023, i no hem parat de fer presentacions. I no hem parat d'omplir escenari, d'omplir llocs com aquest, no? I la que estic agraïda sóc jo. Sóc jo, vosaltres. Això no és normal, no és normal. Omplir una i una altra vegada, i a més tenim un munt de presentacions, un munt de gent que ens demana. Però jo sempre dic que aquest llibre no és un llibre, és una denúncia. M'acosta més el micro, veritat? Perquè veig alguna gent que... Sí. Doncs aquest... Sí, venim nosaltres i en seguida guardem. Ara millor, no? Ja està. Doncs jo sempre dic que aquest llibre no és un llibre, és una denúncia. I quan s'ompli, jo entenc que vosaltres veniu a denunciar amb nosaltres. Per això omplim. I ho agraïm moltíssim. El llibre naix d'una necessitat meua i d'una curiositat. Ara ja fa temps, sabeu en el programa que hi faig, que fem, el Carles Castellanos i la Blanca Serra explicaven com va ser torturar Xavier Laietana. Ho explicaven diferent. No que fórem més o menys torturats un o l'altre perquè a tots ens feien molt de mal, sinó la manera, els silencis de la Blanca. Cami Cáceres ho explica en molt de detall. I ja penso, estava escoltant, que recordava quan vaig fer un llibre juvenil que es diu El record d'Amanda, que parla dels desapareguts a Xile, i en aquella època ja vaig veure que hi havia una tortura en vies de gènere, que estava estudiada. I ho han estudiat, que jo sàpiga, a Xile, a Argentina, a Galeria, la on en parla. I vaig pensar, i aquí, els Països Catalans, què ens fem de tot això? I com que som molt curiosa, la primera cosa vaig fer algunes telefonades i no me vaig sortir. Em diuen que sí, que hi havia dones, però que eren molt més homes. Jo crec que aquesta no és una resposta correcta. No, jo no vull quantificar quants, sinó quines. I em vaig posar en contacte amb la Pilar. I clar, va ser... És que les meves dones, les que jo us presento, jo ja sé que s'han fet molt de mal, però són fantàstiques. No sé si encara han sortit amb més força, perquè s'han fet molt de mal, ja us diria que sí. Llavors, la Pilar ja tenia una llista de dones, i de seguida, com ella i el Pep, que, és que són molt generosos, em va oferir la llista. Jo li vaig dir que molt més, i ella diu, sí, jo també, no? I llavors va connectar. I vaig començar la taula a buscar-les, que no era fàcil. Perquè algunes sí, que ja teníem el telèfon, ho teníem tot, però per exemple, Carmen González em va costar, però, i és que som molt sola. Perquè clar, vaig buscar. Jo vaig trobar el seu nom en una entrevista que li vam fer, però d'una cosa de Via Trajana, de zones gitanes, que no tenia res a veure a Via Laietana. Però ella comenta que va ser torturada a Via Laietana. Jo en una entrevista al periòdico,
Total, que yo pues en contacto en el periódico, en la persona del periódico, pasé en el teléfono de la periodista, yo así, eso. Y al final la localicé, que también le digo en Gemma. Y después de localizar a la periodista, me Gemma no pide el teléfono. No, es que vamos a y no sabes a qué está dando. Y yo caí en el Google y me digo, no, vale, ni a... Y comienza a tirar, yo no me he tirado a Gemma, pero esta vez sí. Y espero a todos. Es que crec que no va faltar ningú que no li vagi dir, busca'm a Carme González. I al final me la va trobar més d'una persona, que estic molt agraïda. Clar, la senyora Carme González jo crec que s'amagava de mi perquè deia, aquesta paia què vol, no? I quan vaig tenir el telèfon, li dic, mira, dic, és que vull parlar amb tu de Via Negra. I jo crec que no ho veia clar. Però un dia em va dir que sí, però has de venir tu a Via Trajana. Què? Via Trajana no es conserva el lloc. Però jo pensava que aquesta dona no sap qui és valenciana, que jo vaig on en diga. De fet, vaig anar a Via Trajana, vaig almorzar allà en un bar, tot molt valencià, i vaig anar a casa d'ella. Tenia una casa que havia aconseguit, perquè ja vivia en una barraca, i li la van canviar. Bueno, i tenia una casa modesta, però molt afecta. I li feia mal l'esquena, li feia mal el cap. I era una dona llegida, i li quedava llegit. I quan va començar a explicar-me la seva història, i pensava, estic fent bé, jo, que aquesta dona que està confiant en mi, no? I al final, què passarà? Perquè, clar, ja sabem que el llibre, però en aquell moment, aquella dona m'explicava coses de que de quan era petita, lo dels pits, m'explicava que això, que un fill li pegava, m'explicava moltes coses. I jo pensava, si no hagués estat els 13 anys a la presó, potser la seva vida no hagués sigut igual. Però és que va acabar explicant-me que després de la tortura i tot, potser el que més li dolia és que feia 4 dies, però 4 dies, que havia anat a comprar un tint per als cabells i una senyora, bueno, la senyora no, no la va deixar d'entrar a la lloguera perquè era gitana. Perquè és que dius, no és la postura, és que és piquipala, piquipala, piquipala. Clar, Carme ja representava un sector de la població que a mi m'interessava i molt. I després era anar fent, anar contactant amb elles, deixar l'espai, i elles em van fer moltíssima confiança. I em vaig empoderar. Em van empoderar perquè al principi, no sé, era com ho feia com un esport, no? Però després ja no. Després ja no. Després vaig pensar, no. El que passa és que no les podia posar totes. Perquè no és com la Mossa de Croix que va buscar a tots els presoners, no? Catalans. Jo volia una mostra. I clar, no podia omplir, per exemple, dels 70, dels 80, els vaig fer moltes. Però havia d'haver com un equilibri. Per a mi, de totes les dones, a totes les vull molt. I per exemple, jo he patit molt. I la Teresa ho sap fent el de la Núria o el de la Teresa. El de la Núria és que és amiga i jo què sé. I ens coneixem molt, però no havíem parlat mai. I això també crea un vincle. I a més, ella és tan bona escriptora que dius, ara vol dir que ho faig jo. Perquè clar, faig una part molt literària, però em feia alguna cosa, no? No sé, em va costar molt, no? Però en realitat, de tots els testimonis que hi ha, tots em van doler, perquè jo les entrevistava una a una i anava fent. Però crec que el que més, i vull pensar, ja era fa un any, és el de la Xènia, el de la Xènia García. Jo crec que és el que encara ara em provoca ràbia, impotència, perquè estem parlant d'una noia de 22 anys, el 18 d'octubre del 2019 la van apallissar a Via Laietana. Però ella i més joves. Perquè llavors he posat ella com a xef de dona. No és la que més mal li van fer. Llavors jo que més mal físic. Perquè ja ponem el mal psicològic. 2019. I a més, clar, estem en el món de la tecnologia. Tot va en molt com la van pujar al furgó.
es van tancar els nostres joves a via la guitarra, que no tocava, no tocava tancar-los a mi. I es van fer mal. I damunt, tu agafes el cas de la Xènia, que això ho explica molt bé la Pilar, ara us ho explicaran elles. Jo no me vaig enrotllar massa, bueno, enrotllar, ja sé que no m'estic enrotllant, però m'interessa que ho sentiu a elles de viva veu, perquè us ho explicaran. En el cas de la Xènia, és que és com el de la Pilar o com els altres, que intentaven imputar-li que duia a una bosseta de mà, feta de plomengatx o de no res, no sé quantes coses contra la policia. I el cas de la Xènia em fa mal, perquè la Xènia està pagant allò que s'anomena la pena de banqueta. És a dir, quan torturàvem, depenent de l'època, torturàvem per a què? Doncs quan jo parlo de la Soledat Real, la Soledat, la van torturar i molt, com a moltes dones, per a trobar informació. Volien informació. Però en el cas de la Xènia, volien que estigués quieta, ella i tota la joventut. I clar, paguen la pena de banqueta per què? Perquè, clar, tarda molt a sortir del judici, tenen una cosa que no poden anar a les manifestacions, i fa por. Ara hem aprovat la llei d'amnistia. Jo contenta, jo totes les lleis que siguin per ajudar la nostra gent, però jo crec que la primera llei, i em perdonareu, hauria de ser la llei Mordassa. La llei Mordassa, que és la que mostra a tots els joves asseguts en la banqueta. No, a més, no ha de ser una la primera, totes. Però aquesta llei, jo no sé en parlar. Jo cada dia ho mire. I aquesta és la llei primordial, perquè la que fa que Xènia estigui segura i no pugui fer coses és la Mordassa. Això també s'ha vist la Pilar i el Pep, que jo. Però jo és que s'escolta tantes vegades que ara jo vam fer la sabuda. Perquè jo deia ells, us puc assegurar que no sé res. És que saben on ells. A mi m'agradaria ja donar pas a la Teresa i a la Pilar. Sobretot la Teresa, faig un poquet de moderadora, si no us agreu, que ens expliqui el seu cas i el de la Núria i tot el que... Tot el que va passar, perquè quan la Teresa parla, perquè jo no sé, m'agrada molt perquè també parla dels familiars, de la solidaritat, de donar uns altres missatges, no? Perquè clar, penseu que si tu estàs dins, has de saber que hi ha gent fora. I els familiars, n'hi ha gent compromesos i gent que no ho és. I és molt important aquesta xarxa, que no hem d'oblidar, perquè els temps difícils no s'han acabat. Jo crec que no. I després la Pilar, que també va passar per ahí, però ella ho explica molt bé. Us explicarà què és el biaix de gènere, que m'agrada molt com ho explica, però també una cosa que per a mi és molt important és la Comissió de la Dignitat. Totes les entitats, des d'Òmnium, totes les que feu, però jo crec que qui ha impulsat que Via Laietana es tanqui, sigui un centre de memòria contra la tortura, sobretot és la Comissió de la Dignitat. Perquè són tots uns, perquè són valents i perquè sempre estan els dos dimanços, un del primer i el tercer. Sí, veus com s'ho dic, eh? I ja sé, vosaltres sou de Tarragona, però mira, els de Reus es vaig convèncer i van anar. Clar, jo sou valència, a mi més no anar. I Tarragona també va venir. Ai, no està, ho sé. Però hem d'estar allí, hem d'estar allí. I sempre fer suport perquè si la gent no reclama que tanquen Via Laietana, perquè no és Via Laietana, és el símbol, no la tancaran. I jo crec que ara és un bon moment, altra vegada, perquè ara estem tot el dia de les eleccions i ara els polítics hauran de mullar-se. I ja ho sé que ho feu cada vegada i ens demanem que ho facin, però mira, només ens fa... A nosaltres protestar és la nostra obligació. I si no hi ha conflicte, ja sé que això és molt marxista, però què voleu que li facin, no hi ha resolució del conflicte. I per a mi és molt important això. Jo vull donar-li les gràcies a les dones valentes perquè han sigut per ajudar-me a fer el llibre, per fer-me confiança, perquè m'han fet, és que més, totes m'han convidat a casa, han sigut unes anfitriones fantàstiques i sobretot, sobretot, a tots, perquè des del primer moment, des del primer dia de la roda de premsa, semblava una roda de premsa de futbolistes. No és normal quan presentes un llibre que vinga tanta premsa. De fet, tenim una tauleta i no mos cabine, no. Perquè normalment hi posen 2.000, 3 o 3, és normal. I això és que la ciutadania, que la gent té ganes que canvien les coses. I jo crec que tenim un missatge que és com un mirall i que sembla una cosa, però si casquem el mirall, la gent és diferent. Quan la convoquem bé, van convocar el 22 d'abril a Via Laietana i la gent va venir. I convoquem a que vinguin, que presentem el llibre i venen.
I si algun dia, que segur, ella us diu que sí, perquè nosaltres tenim molta imaginació, se'ns acut alguna cosa venosa, que segur, ella us diu que sí, vindreu, o sí o no. Sí. Doncs, Teresa. Bé, si pas que dir jo ara. M'has apuntat el que he de dir, doncs som-hi. Aviam. Del meu cas, que se'n diu, ja ho vigileu. Però què volia destacar? Destaco el que potser no ho explico prou bé, i he procurat fer-ho molt petit, una petita introducció, quan la Gemma em va dir que preparava la intenció de tot el dia de ser torturades, la primera reacció que va ser Gemma dir que a mi m'han torturat. Per què? Perquè tens al cap què és la tortura. Jo sabia perfectament el que era la tortura, però jo pensava que a mi no me l'havien aplicat. Físicament, a mi no em van posar ni una bossa de plàstic al cap, ni el cap o el cos tot sense dins de l'aigua sense poder respirar, ni em van tenir com a la Núria. La Núria sí que la van torturar, de la manera que jo pensava. I em va venir al cap, precisament, quan vaig començar a llegir coses sobre la tortura, va ser un llibre fantàstic, terrorífic, que és Per què em venço la tortura? Sobre l'Algèria ocupada pels francesos, els colonitzadors. I em pensava, això és tortura, a mi no ho han fet. Bé, de totes maneres, jo en aquella època sí que estava organitzada políticament, estava organitzada el Front Nacional de Catalunya, que no tenia res a veure amb el Front Nacional de Catalunya d'ara, o el que diuen que són això, eh? No. Però era una colla també de joves, vull dir, que estava influenciats també pel baix francès, per què no? I bueno, vam decidir doncs, muntar una cosa més a l'esquerra. I mira, per això diu la fundadora del Sant, érem quatre gats amb uns 600 i vam muntar, bueno, de broma, eh? Bueno, i és la primera i única escissió, entre cometes, l'he d'explicar perquè és, no sé, magnífica. Els vells, que els hi dèiem, es van partir, en aquests moments, fixeu-vos, es van partir els diners que tenien, les màquines, que eren de joia, les màquines, clandestines i tot plegat, i ens van presentar a la Comissió de Forces Polítiques dient són joves però són bona gent. I vam tenir els... Salvador, no sé, això també em pot rectificar si és que m'equivoco. No. Bueno, faig aquest petit introducció perquè veieu una miqueta quin és l'ambient. Aleshores, sí que encara que era front quan me varen detenir, vaig caure perquè havia tingut un altre que no era ni del meu partit ni de res, era de comissions de mestres, havíem sigut de comissions d'estudiants, vam fer la primera vaga d'estudiants de magisteri després de la República, va ser guapa, la vam fer nosaltres, vam començar aquí a la Normal de Barcelona, bueno, mira, ens bellugàvem, eh? Però fèiem coses així associatives i tal, que dic, molt bé, va caure un dels companys d'un curs més endavant, que ja no estava a la Normal, ja era mestre, i el que passava en aquella època, que en comptes passava molt, molt sovint, eh? Vull dir, era una cosa que ja ho sabíem, que en comptes de cantar, que deia els seus, li va cantar les comissions de mestres, va arribar a caure, una colla, que no li hem recriminat mai, perquè jo el vaig veure passar, comissaria, i després d'haver-lo vist, no puc dir-li per què, m'entens? Te'ls estimes, te'ls estimes. I ara vaig per la solidaritat, eh? Però què vaig fer jo? Això, que dels vells també ens havien orientat, si mai creieu, aviam, les dones, sobretot les dones, fixeu-vos bé, eh? Perquè els homes sempre eren més no sé què i tampoc no escoltaven tant el... Bueno, era una altra cosa, i ell ja veia quina cosa podien tirar per fotre's més i quines possibles papers de salvació que podíem tenir. I podíem agafar tres papers. La ploranera, la tonta o la cínica. I jo vaig pensar, no sóc ploranera, no sóc tonta, m'agafo de la cínica, aviam què passa.
i com que em van agafar el meu col·lega i a mi, que portàvem pocs dies, com aquell que diu, de casats, que ens vam casar a Sant Boi el dia dels Innocents, perquè ens havíem de casar per la família, i van dir, doncs mira, direm que era una broma. La colla, aquesta broma, ara hem fet els 55 anys de broma, eh? Poca broma. Bé, doncs, perquè fixeu-vos bé, les coses aquestes tan fortes marquen, eh? Et marquen per... No, però et marquen ben bé, te creen uns lligams. I els lligams ve ara per la solidaritat, que és la solidaritat que jo vaig sentir. Primer, que sabia que fora al carrer hi havia gent. Hi havia gent que estava amb mi. Que la mare bellugaria tot el barri. Estàvem un barri obrer, Turó de la Peira, la mare, professora, que ja ho llegireu, ja veureu com era la mare. La mare era una autèntica mare de famílies. Només li faltava, no li faltava el bastó, sinó que amb el seu bastó, era un bastó que jo deia de comandament, com les ties gitanes, que per cert també tinc arrels gitanes per part de pare, parèntesi. Bé, doncs, la mare era tota una institució, jo era la filla de la madame, de la professora de francès. I aleshores, vull dir, es van bellugar per la mare i per la filla, fixa't tu, pobra xica, que fa 4 dies que està casada, i ara què farà l'home? L'home que ha sortit, i clar, i amb el paper de cívic ho vaig tenir molt clar. M'atacarien, el xantatge podia ser molt fort, més que el físic, però el xantatge físic era el que et pot dur altra més, que és dir, aquí tens el teu col·lega, d'acord? I no sabia què estaven fent amb ell, ni sabia on era. Ens havien aïllat, evidentment, total i absolutament, no? I aleshores, què va fer la cívica? La cívica, quan li van dir, mira, que has canviat d'un maestro, perquè havia tingut un pitjoguet que estudiaven junts, has canviat d'un maestro per un ingeniero. I jo, en castellà, evidentment, no se'm va acudir fer la valenta en català, ni boja, eh? Dic, pues no hay color. I van dir, aquesta és realment una cívica. Digue, però no ho veieu, per què el teniu amb ell aquí? No ho veieu? Diu, bueno, ja m'ha de dir a la cívica. Dic, que no li heu vist a la cartera, que porta una estampeta fins i tot de la Mare de Déu? Que la porta sempre a sobre. L'havia deixat la seva mare quan va venir a estudiar a Barcelona, i ell cobrava el portava de record de sa mare. Val? I va veure, doncs, que potser sí, i ell va fer el paper que li pertocava, es va mantenir serè i com si res, enteneu? I suposo que hem estat parlant, doncs, diguem, ell no sabia res, evidentment, no havia de saber res de res, perquè anàvem per comissions de mestres, i va partir, aleshores amb ell ho van deixar anar, etcètera, etcètera. Ja ho llegireu, la meva mare, com va arribar a casa. Bé, però què més? Ara va per la solidaritat i, ostres, és que talla'm una mica, és que m'enrotllo... Un poquet més, la solidaritat. Ara anem a això, doncs, el Turó de la Peira. Barri obrer, gent solidària del tot. Aquí vaig viure la solidaritat. Va sortir una petita nota del diari, de la caiguda, que deia, va, ha caigut el Fulanet i aquest del no sé què, el Fulanet de tal, i aleshores a partir d'aquest ha caigut tal, per supuestes activitats, i tots els detinguts per supuestes activitats comunistes, perquè en aquells moments eren papos comunistes, podria ser qualsevol, fins i tot la Unió Democràtica, bé, enteneu? Res, així, tots el mateix sac. I la reacció que em van explicar, no només la mare, sinó que ho van explicar les veïnes i tot plegat, quina va ser la reacció del barri? La gent que comentava, doncs si Teresita, perquè em deien Teresita, en aquells moments després ho vaig canviar, no sóc presa. Si Teresita és comunista, que venga a les comunistes. Reacció justament al contrari del que pretenien. La solidaritat crea això. Els podem vèncer per això, per la solidaritat. I dic vèncer perquè estem en una batalla. No s'ha acabat la batalla, i som. Però al tanto, seny. Seny, mireu, és allò que m'agrada dir, la consigna que m'agrada més és amor al cor i força al braç. És aquesta. I ara us dic de la Núria, llegiu. Llegiu la Núria. I no... Aquest llibre, si
llegís de mala manera, hi hauria un perill de jo què sé, dels pares, els avis, tenint por pels fills, pels nens. No, no tinguem por, no tinguem por. No podem tenir por, ens hem de sentir orgullosos si els nostres fills o els nens, i donar-los el suport possible. Aquesta solidaritat els ajudarà, perquè aquesta solidaritat és el que ha impedit que tot el que ha patit la Núria ha sortit incòlume, que es diu, neta. No li han pogut res ni encomanar ni així, Toni. Gens. Gens, eh? Aquest és l'orgull de vaga i aquest és el meu orgull solidari. La solidaritat. I cadascú de coses que ens pot semblar molt petitetes. Us poso només un petit exemple. Ja no us parlo dels partits, el que van fer, dels cantants, dels escriptors, dels pintors fins i tot, per la Núria. Ah, parlant de pintors, aquesta sí, perdona que acabo, eh? Una pintada que vam veure, i encara em caurien les llàgrimes, és que sóc una bleda. Com més vella, vull dir, més m'emociono. Una pintada a la Collada de Toses. Penseu que la branca de la meva mare, de la Cerdanya, tot. La Collada de Toses, que anava molt la Núria, a Ger de Cerdanya, amb l'àvia, i tenia una colla de nens també tot plegat. Una pintada que només deia, Núria, la Cerdanya t'enyora. Què més ho voleu dir? I sense sigles? No. Hi ha una cosa espontània, total, sense consignes. Sense consignes, tothom pot fer-ho, de tot. Depèn de les nostres forces o les ganes. I una altra cosa preciosa, això sí que la gent més gran es va organitzar. Es va organitzar sense sigles, sense... I com es van organitzar? Perquè venien a les paradetes, preguntàvem què podem fer, vosaltres dèiem el que podeu, el que vulgueu. I simplement passàvem la informació sense comentaris, bé, i sense sigles. I la gent gran, què va fer? A la nit dels ignorants, de Catalunya Ràdio, es van organitzar perquè anaven trucant. I un deia, i què en sabeu de la Núria? I l'altre, a mi m'han dit que... I l'altre trucava, que m'esteu explicant de la Núria. I així es va anar corregant i corregant. No ens podeu imaginar quina xarxa van fer. Només amb telefonades a Catalunya Ràdio, des de casa. O sigui, mira si se'n poden fer de coses quan es té ganes. No cal que siguem ni herois ni heroïnes, que sí, també cal. Però no ho exigim. Bé, l'últim crit és aquest, us he cridat abans. I sobretot l'amor al cor. L'amor ens farà bellugar, ens farà perdre la por, i la força al braç, què vol dir la força al braç? Mireu, de l'escoltisme encara em queda també una cosa. El gran protegeix el petit, sempre punt i tant com... Sempre li diuen
que és una dona valenta. I jo penso que la Gemma no és que sigui una dona valenta. La meva mare, que era una dona molt arriada, sempre deia que les dones ho som sempre de valentes, ho som sempre. Però el que hem de ser les dones som lliures, perquè de valentes ja ho som, hem de ser lliures. I la Gemma, amb aquest llibre, ha sigut una dona lliure. Ha fet un llibre amb llibertat i ha sigut una dona lliure. I per què m'agrada aquest llibre? Per què m'agrada aquest llibre? Perquè aquí a Torturades no només s'explica doncs, el que va ser la repressió, el que va ser les tortures, els maltractes, les vexacions, totes les humiliacions que es volien que es passava a la Via Laietana, sinó que a més fa un estudi molt important de qui eren els torturadors. Que això també és important saber qui eren els torturadors. I també Torturades és un llibre molt rigorós i dona veu a les dones, els dona veu, els dona nom i els dona visibilitat. Aquesta visibilitat, aquest nom d'aquesta veu ha sigut en la meva vida, en el meu moment personal de la vida, i que això doncs, a la Gemma li estic tan agraïda. I això ens serveix, a més aquest llibre, per les reivindicacions que estem dient a terme a la Laietana. O sigui, és la prova, o sigui, evidencia el que sempre hem anat dient, que la repressió a les dones sempre cercava doncs, la vexació, la humiliació. I per què? Perquè la policia franquista, els franquistes, no podien suportar a les dones més lleis. Per la policia franquista, i això ho veureu molt bé en el llibre, i segurament doncs, ja també ho deveu saber, una dona dissident era pitjor que un home. I per què era pitjor que un home? Perquè no acataven el rol familiar doncs, que ens volien atorgar. Érem dones que teníem pensament propi. I aleshores, per això, les estructures a les dones sempre han tingut aquest viatge de gènere. Un viatge de gènere que tenia un contingut molt paternalista, molt obsè i molt pervers. I moltes vegades el contingut sexual. Això les dones basques ho han explicat molt bé. Nosaltres ja ens arribarà tot això, però les dones basques això ho han explicat molt bé. Amb Torturades, també, aquest llibre i totes aquestes dones de testimoni també contradiuen totes les manifestacions que han anat fent el ministre Bolaños i el gran de Marlaska quan diuen que les tortures es van acabar amb el franquisme. Les tortures no es van acabar amb el franquisme. Les tortures han seguit fins ara, fins a aquest moment. S'han torturat als anys 70, s'han torturat als anys 80, s'han torturat als anys 90 i el 2019. És a dir, que això posa en evidència claríssimament aquest llibre de les manifestacions que fan el senyor Marlaska i el senyor Bolaños, doncs, uns encertes. Del senyor Marlaska, després us oferiré els incentis, perquè de les 10 vegades que Espanya està condemnada per no haver investigat les tortures, 7 vegades ell era el jutge instructor. Però quan estem parlant d'ell era el jutge instructor, no estem parlant de tortures de l'any de la castanya. No. Estem parlant de tortures. La darrera condemna a l'estat espanyol va ser el 19 de gener del 2021. Marlaska era ministre de l'Interior i eren per uns fets que havien passat el 19 de gener del 2011. O sigui, no estem parlant de la dictadura, estem parlant d'uns fets del 2011 i que
a l'estat espanyol va ser condemnat el 2021. Hi ha hagut tres sentències, jo penso que això és important de saber perquè té la seva importància. Les tres sentències darreres han sigut del Tribunal d'Estrasburg perquè no s'havien investigat les estructures que s'havien denunciat, van ser el 5 de maig del 2015, el 31 de maig del 2016 i el 19 de gener del 2021. És a dir, que això fa 4 dies. El llibre de la Gemma doncs posa claríssimament, o sigui, posa, o sigui, ens dona la prova de que això està passant així. També el llibre de torturades, ja n'ha parlat molt la Gemma, dona veu a les dones d'ètnia gitana i dona veu a les dones trans, perquè a Via Laietana no només hi anava la dissidència política, a Via Laietana també hi anava tothom que era diferent, és a dir, el poble gitano i el col·lectiu LGTBI, que primer els aplicava la llei de Vagos de Maleantes i després la llei de Pel·liberacidad Social. És a dir, la Via Laietana no només era la dissidència, sinó que també hi havia la diferència. Hi ha hagut una cosa que la Tecla ja ha avançat, però jo amb això li vull donar nom, i que és la violència institucional. O sigui, amb aquest llibre ens mostra amb tota cruesa què és la violència institucional, amb la brutalitat policial com a eina de poder, que el que vol és reforçar els mecanismes de poder de l'Estat sobre la població dissident, contra les persones dissidents, en aquest cas contra les dones dissidents, amb tota la violència que s'hi va exercir i amb totes les detencions arbitràries que s'hi van practicar. Via Laietana, jo sempre ho dic, és i significa repressió, tortura, vexacions, humiliacions, tracte cruel i degradant, perquè la tortura no és només que et posin una bossa d'escombraries al cap o que et facin la cigonya o que et posin el cap dins d'una vella de l'aigua. La tortura també és quan et tenen hores dreta, de cara a la paret, sense poder-te moure. Tenim els policies al darrere, que sabies que els tenies allà al darrere perquè senties com murmuraven, com s'agrupaven, com et tocaven, què és el que et deien a l'orella. Això és tortura, també. Els insults, la degradació, la humiliació, això és tortura. I aquesta tortura a les dones és pitjor que als homes. I quan parlo i dic això, no és que pensi que als homes la tortura no era cruel, sí que ho era, perquè la tortura física, el mal, sempre és mal. Però és una cosa seca, és una cosa seca. En canvi, a les dones és la manera com ens interrogaven, la manera com ens preguntaven. Això també és cultura. I per què penso que el llibre de la Gemma és un llibre important també? Perquè penso que és un llibre que l'ha de llegir tothom, i sobretot la gent jove. Aquest llibre hauria de ser un llibre de lectura obligatòria per tota la gent adolescent. Un dia que vaig dir això, va sortir una mestra i em va dir és que ara ja no hi ha lectures obligatòries. I vaig pensar, doncs, mal gent, és igual. Encara que no hi hagi lectures obligatòries, com a mestra, doncs suposo que es poden llegir i penso que el llibre de la Gemma Pasqual, Torturades, és un llibre imprescindible per la gent. A mi no em toca altre remei que parlar una mica de Via Laietana i perquè volem que Via Laietana sigui un centre de memòria. Des de fa molt de temps, des de fa anys,
les entitats memorialistes van començar pensant que Via Laietana havia de ser un centre de memòria, d'interpretació, de la cultura i de la repressió. I per què ho pensem, això? Perquè en tots els països que han sortit de la dictadura hi ha un centre de memòria. I Via Laietana és el centre ideal perquè sigui això, perquè era el lloc, era el pinyol, era el pinyol d'on sortia la repressió a tots els anys. I quan diem això, quan dic això, això no estic dient de que no hagi torturat la Guàrdia Civil, també, perquè aquí a Reus mateix, la Guàrdia Civil va torturar fins a matar el Cipriano Martos, i la Guàrdia Civil. Però Via Laietana és el centre neurològic de la repressió a Catalunya, des d'on sortia tot. Com que s'han fet moltes accions en relació a la reclamació de Via Laietana, va ser quan, al juny del 2021, doncs la Comissió de la Unitat es va plantejar que ja s'havia d'acabar perquè havien sigut les coses en els despatxos, sinó que s'havia de sortir al carrer de manera doncs, seriosa. Perquè, entre altres coses, jo penso que les lluites al carrer són imprescindibles. Són imprescindibles perquè en aquest país ho tenim claríssim que tot el que hem aconseguit sempre doncs, ha sigut perquè hem sortit al carrer. Com a Comissió de la Dignitat, els papers de Salamanca, doncs es van aconseguir perquè no només vam sortir uns quants al carrer, perquè en aquest cas va sortir tot un poble sencer al carrer. Llavors, en Via Laietana, jo penso que el que hem de fer és sortir tot un poble sencer al carrer. I la veritat és que en aquests dos anys i mig doncs, vam començar uns quants i ara ja en som molts. Se'n parlen els diaris, se'n parla la televisió, aquest llibre és un caramel, sempre dic que és un caramel per això, i us animo, doncs, vam començar aquestes concentracions davant de Via Laietana, on dues persones que han estat detingudes doncs expliquen què va passar allà dins. Clar, això és una prova fefaent que el que estem dient no és mentida, sinó que això va passar així. Fins ara, tots els sindicats policials han sortit dient tots a una que això no és veritat. Però ara darrerament, hi ha un sindicat, que deuen ser quatre, segurament deuen ser quatre, però van fer un comunicat dient que la Via Laietana s'havia torturat i que, per tant, doncs, que la policia estigués allà no era una cosa que els anava bé amb ells, al contrari, la policia havia de sortir d'allà. Doncs, mira tu, doncs ja també, doncs no és un caramel com això, però mira, un fill és petitet, però veiem que d'alguna manera tot això s'està movent. Jo sempre, quan parlo d'aquest llibre, doncs penso que, a veure, quan en parlem, nosaltres no volem fer llàstima, no volem fer llàstima, només el que volem és que se'ns escolti, que se'ns entengui, que se'ns faci suport, perquè amb la llàstima, com deia aquella companya basca, amb la llàstima no es guanya cap batalla. I jo, la batalla de Via Laietana, aquesta vegada també la vull guanyar. Així que, endavant. I guanyarem. Bé, si algú té alguna pregunta a fer o... Bueno, segur que hi ha una bona cosa.
sigui, no hi ha preguntes, jo sí que us voldria agrair a Irene i Jordi, són companys de coses de memòria de l'Òmnium, doncs que, ostres, que quin encert, no? Perquè heu transmès com una força, com una potència, com allò, ara veu una ala, no? Doncs això són vosaltres. I això és impagable, tenir-ho aquí, no? Que sigueu així i com feu que us parles i que us emocioneu, que ho veia, però encara val més, encara val més. Moltes gràcies. Mireu què fem amb el jovent. El que ja parlàvem també en una presentació de Sachshausen, no? Què es fa amb la memòria? Per què no es banalitzi? Perquè el jovent s'hi enganxi. I aquest llibre vostre fa por, eh? Perquè ho hem dit a unes quantes persones. Que voleu venir? Què aneu a fer? Què aneu a fer? No? I diu, anem a escoltar una cosa. Torturades? Ai, no. Quin títol. Fins i tot a la llibreria el dia que us vaig dir i que estem de presentar torturades i vostres estem de sempre aquesta alegria, no? I sempre presentant coses d'aquestes. Dic, nois, és el que toca. És el que toca. S'ha de fer. No? Però avui tampoc no hi tenim de joves. Jo crec que si demaneu que la gent no hi ha res, perquè hi ha uns altres. Tenim molta cosa a fer. A vegades si confiem que hi ha moviments que si no tenen a l'ordre o a contraordre, no es mouen. I això a mi, personalment, que ho he viscut, per una qüestió personal, em va doldre molt. Perquè quan algú té en una situació compromesa que no saps com acabarà, sabent que és injusta totalment, saber que tens gent al costat és molt. Llavors, aquesta cosa, no?, que a vegades ja no, ara toca, ara no toca, jo crec que és el pitjor que podem fer com a societat. Si veritablement pensem que és una cosa injusta, l'hem de dir, l'hem de reivindicar i hem de donar suport a aquesta família i a aquesta gent. Perquè avui és la seva medicina, no? És la medicina per poder tirar endavant. I crec que la Teresa ho ha dit molt clar, no? La solidaritat és la millor eina per poder tirar endavant si mai entrem-nos en una situació d'aquesta. Jo no sé cap ningú. Jo volia afegir una cosa en relació a que ha dit la Gemma de la Xènia. La repressió sistèmica, és a dir, que han anat aprenent, o sigui, els policies de l'any 41, com que han anat aprenent, pam, o sigui, quan eren jovenets, i és sistèmica. Llavors, i és la mateixa manera. I us llegiré una cosa molt curteta perquè veieu com va i quan ho llegim, doncs ja ho veig. A l'any 41, la Victòria de Pujolà explica, quan estava detinguda, el policia li deia: Jo també llevo los zapatos rotos, soy como tú, pero tus jefes en París llevan una vida de lujo. No vale la pena sacrificarse por ellos. Más vale que hables. ¿Quieres un café? Això el 41, la Victòria Pujolà, que era la veu catalana i la dona de la Ràdio Pirenaica. La Xènia, l'any 2019, la noia, la xica del pelo azul, tothom ho va sentir, això, quan la tenia, la xica del pelo azul, li diuen: ¿Qué pasa? ¿Que ahora tienes miedo? Cuando ya no estás con tus amigos, no eres tan valiente. Eres una niñata de mierda que no sabe dónde caerse muerta. Y mientras, tus amiguitos en Suiza. Unos estaban en París y estos en Suiza. És a dir, si veieu, l'any 41 és exactament el mateix que diuen l'any 2019. Són els mateixos.
Jo només volia comentar una cosa, i és que no acabo d'entendre com és que reivindicar la Via Laietana a la memòria, no? Que el poble ho vol, com vam voler els papers de Salamanca i vam sortir, com és que els pactes que fan els nostres governs no hi ha a la taula aquella que s'asseuen, volem la Via Laietana fora d'aquí? La meva pregunta, ja sé que no teniu resposta, però la meva pregunta és això. Com és que a les taules de negociació, quan estan pactant un munt de coses, no hi ha això? I no hi és. I la gent allà, i sempre allà, i sempre al carrer, i sempre allà. No, Pep, això? Sí o no? Sí, sí, i tant. Mira, hi ha un exemple... Per què? Oh, perquè no ho sé, els hem de preguntar amb ells. Però hi ha un exemple, quan es va discutir al Congrés dels Diputats la llei de la memòria de l'Estat, que es va aprovar l'any 22, per pressió dels vots dels bascos i dels navarresos, es va tornar en els bascos un edifici de repressió, que era el Palacio de la Cumbre de Sant Sebastián, sí, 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 sí. I en els navarresos el fort de Sant Cristòbal, per exemple. Sí, i aquí, què és que no ho van plantejar? O se'n van oblidar, o què va passar? Aquell moment era, perquè depenien dels vots per aprovar la llei. És que, si em permeteu, i ara diré el meu voltant, per mi no hi ha una taula de diàleg. És allò que diuen una mesa camilla. Amb el braser és el dic. Molt bé, deu ser això. Perquè costa d'entendre això. Molt. Jo ho entenc una mica, però sí? En el moment que no es posa sobre la taula, no és... No sé si és que no interessa o sigui, però també és una manera com de menysprear o de menyspreciar, no? A tota aquesta gent que s'està manifestant i que està reivindicant una sèrie de coses, i això passa amb Via Laietana i entenc que passa amb moltes altres coses, no? I jo crec que, no sé, parlo per parlar també, però me dona una mica la sensació que també és com una estratègia política, no? D'això, de menystenir, no? Aquelles persones que es reivindiquen, que utilitzen la manifestació i la reivindicació com a eina, no? Llavors, clar, o sigui, nosaltres tenim aquesta eina, no? Que creien fins ara que funcionava, no? O que és la nostra manera de donar veu a les nostres inquietuds i a les nostres reivindicacions, i en el moment que els polítics no en fan cas, no sé, és com que ja no té sentit, no? Manifestar-nos, reivindicar-nos, i potser per això la gent jove, no? Ni es manifesta, ni es reivindica, o és tan individualista i no és tan solidària. Vull dir que, no sé, que potser és un desprecio com una casa, no? I una estratègia, no? De dir, doncs mira, societat, no? Aquesta era una eina que us funcionava fins ara, però ara ja... Passem de tenir això. És que la Pilar, perdona, Pilar, hi ha una cosa que no estic d'acord. Quan has criticat els ministres, amb tota la raó. Amb el Bolaños. Deies, òbviament, que això passava al franquisme. No. Que Marlaska, tu has dit que Marlaska, jo, que la tortura es va quedar amb el franquisme. Que ho diu ell. I tu ho criticaves, òbviament. Però jo també et critico tu, perquè el franquisme no s'ha acabat. Estem en franquisme, o sigui, estem embolcallats d'una cosa que sembla que és democràtica, que tenim drets, quan volen, fins i tot a vegades els podem algun exercir, però no
és quan volen i quan ens deixen. I quan els hi convé aparentar que som una societat democratitzada. Però tots sabem i tots veiem cada dia, i cada dia que passa, ens anem afortunadament informant més de que no és una societat, no és un estat democràtic. Amb això no ens discutirem gens, de totes maneres, jo hi ha una cosa que sí que posa molt valor, i és la lluita al carrer. La lluita al carrer, penso una cosa, quan els papers de Salamanca, va ser això, va ser quan la ministra va dir de Salamanca que va salir un paper, doncs havia quatre xerebrats, van dir, ja veràs, que te los vamos a quitar todos. Llavors va començar la cosa, que va durar els anys que va durar, però a distant. I el Via Laietana és el mateix. O sigui, el Via Laietana, al principi, érem quatre. Ara ja som bastants més. Però no només és això, sinó que en els diaris se'n parla, en el Parlament se'n parla, a la televisió se'n parla, aquell llibre en parla. És a dir, que hi ha un moviment de gent que per mi és la base, i això al carrer és que és imprescindible. O sigui, les lluites no es guanyen, no te les regalen, i per això la lluita al carrer sempre és necessària. O sigui, jo no em pensaré mai d'anar a contestar al carrer, ho dic claríssim. I quan diem això que no ens aturarem, ho tenim, però molt clar, no ens aturarem, i allà estarem. I et diré una cosa, al principi els policies que estaven allà, doncs, bueno, es veuen una cara, tot es van entrar, i ara cada vegada ja surten les coses allà així, amb aquella cara de cosa, que els fa una ràbia terrible, però els fa por. Ara ja tenen por d'aquella gent que estan allà al gran. I tenen tanta por que ara es posen al cas i penjaret aquí. Pots allà, es posen allà, i amb el cas penjaret. I quan marxem, es treuen el cas. O sigui, que ja ens comencen a tenir por, que no és conya, eh? Saps aquella cosa de riure-se'n, però que se'n riuen de que estem escagarrinats, que diria la meva mare? Doncs això, els escagarrinats que estan. I jo us convido, ja sé, ja heu fet algun cas, ja ho sé, però feu-ne un al mes, que sigui un al mes. Un al mes, un autocar, i va a l'aigua, perquè ho vegin, però... Si permeteu, només dir que, doncs, té que ajudar a nosaltres, com tot, eh? Per tant, és a dir, tot i que no sé jo ni de si estan espanyol, de moments, però sí que he viscut la regressió franquista i tinc que dir que no és el mateix. No sé si coincidiu amb mi, però en tot cas no és el mateix. Tenim uns marcs i tenim unes possibilitats, unes finestres que es permeten una acció que si som preservats i continuem, tingueu l'absoluta seguretat que via l'Iritat no serà un espai de poder. No, això jo ho tinc claríssim, eh? No, ho dic per tu, ho dic per faltes que ho tinc claríssim. No. Ho dic per tu, eh? No. Perquè depèn. Sí, això. Compartim. Home, si hi ha algun autocar al mes, en podeu fer dos, millor. Perquè veieu de tota manera, el sort que té això, dimarts que ve tindrem l'adhesió i la denúncia d'un Premi Nobel de la Pau, de Pérez Esquivel, que farà l'adhesió, diguem, i la denúncia del fet de Violeta. Bravo. Això és una notícia, eh? Això és el que més que sabem. Molt bé. Jo he de demanar disculpes, perquè com que això no és una taula de dones, avui he invisibilitzat un home. No. I això tampoc és just. No. Perquè el Pep, doncs, és qui està davant de la dignitat. I els que estem una mica al dia ja ho sabem, no?
I jo tant, tant, li dic Toni, i per qüestions del Telenotícies. Però doncs no. Avui no tocava. No, sí que tocava, sí. A més m'ho han demanat, eh? M'han dit, home, com el tens? I no l'has presentat. Gràcies.